Nosaltres, a l'Andreu Sant Pere, el curs 2017-2018, vàrem engegar aquest projecte d'innovació educativa. Actualment impartim ADA en primer i en segon de l'ESO. Com organitzem? Les diferents matèries les organitzem en àmbits. Per tant, tenim l'àmbit lingüístic, que tant en primer com en segon inclou castellà, valencià i geografia i història, i l'àmbit científic, que en primer inclou matemàtiques, biologia i tecnologia, i en segon de l'ESO, matemàtiques, física i química i tecnologia. I els diferents continguts els organitzem en projectes. I aquests projectes els treballem en diverses metodologies actives. L'objectiu fonamental és que l'alumnat aconseguisca el màxim de les seues competències durant l'aprenentatge.